De tots els esdeveniments que succeeixen al nostre planeta, de la seva informació tan sols ens arriba una petita part. Això és degut a la selecció de la informació més rellevant realitzada pels professionals dels mitjans de comunicació. Aquests, a través d'un exhaustiu anàlisi i estudi previs, decideixen i prioritzen sobre quins continguts cal informar. Així mateix, podríem dir que els mitjans determinen una manera de pensar i d'actuar. En definitiva, una manera d'entendre el món. Quins paràmetres teniu per escollir les notícies que tenen més rellevància? Els dos criteris clàssics són interès i importància. L'interès, com atraurà aquesta informació al lector. La importància, una manera clàssica d'intentar mesurar-la és a quanta gent afectarà durant quant temps. Es tracta de que la informació, clar, tot depèn de quin mitjà siguis. Si ets un mitjà, si ets un gratuït del metro, el teu objectiu és buscar informacions al màxim d'interessant sense preocupar-te res més. Si ets el món diplomàtic, la teva funció és buscar informació rellevant i important encara que no tingui molt interès. Un mitjà com el nostre busca un equilibri. Creus que el mitjà és 100% objectiu? Ja no és objectiu, les persones no són objectives. Però sí que poden jugar net i buscar els fets amb honestedat i amb una bona tècnica periodística que els faci buscar-los, doncs, tal com són. I penses que el mitjà és més fiable pel fet de ser objectiu? Bueno, ja et dic, objectiu no, però com més busca l'objectivitat, més fiable és, clar. D'acord, si una mateixa... Això seria discutible. Això seria discutible, tot depèn. Clar, si tot això ho pots complicar tant com vulguis. Però tu imagina't que tu ets un mitjà sionista, per un públic sionista. ¿Vale? Estem parlant de fiabilitat. Si tu fas informacions sobre temes relacionats amb el sionisme des d'una òptica sionista per un públic que busca justament aquesta perspectiva, tu pots elaborar missatges absolutament sectaris però 100% fiables. Que les dades siguin correctes. No, les dades poden ser perfectament correctes i el que tu expliquis allà pot estar perfectament ajustat a la realitat. Pot tenir un viatge ideològic brutal, però pel teu lector pot ser absolutament fiable. Clar, si l'adjectiu és fiable, això no té molt a veure amb la subjectivitat. I per això hi ha els jefes, és a dir, el redactor no està sol fent això. En el redactor hi ha un jefe que li diu, vés allà i fes això. Pot ser que el redactor digui, hi ha allò i podríem anar, vale? Però és igual, al final aquest jefe és el que diu, d'acord, anem-hi i fem-ho. Aquest hi va, ho escriu, però el seu jefe s'ho mira i molt probablement aquest jefe té un altre jefe, però normalment hi ha el director, cap redactor. Això en una estructura simple, En un diari gran encara n'hi ha més de pisos. Si és un tema que té una mica d'interès, probablement el director o responsable de l'edició, qui sigui, el director adjunt, qui sigui, també s'ho mirarà. Per tant, si hi ha un viatge ideològic molt fort, en un diari correcte, professional, algú dirà, això és un pamfleto. Perfecte.